Hola! Bé, suposo que ja sabeu que avui és el 8 de març i celebrem el Dia de les Dones. Bé, el celebrem avui, però dia a dia són els 365 dies. Però avui fem una miqueta més d'èmfasi. I una de les coses que volem denunciar és que encara moltes nenes, moltes dones, pateixen discriminació i violències en aquest món. Per això, des de l'AFA, hem tingut una idea. El que hem fet des de l'AFA és que hem fet una selecció de llibres infantils que tracten tots aquests temes de les noies fortes, valentes, o veureu que també hi ha casos reals. Trobareu de tot, vull dir, al llarg del... A mesura que aneu avançant pels cursos veureu que per la vostra aula hi ha diferents llibres, des de contes infantils, novel·la gràfica, poesia, narrativa, i així de mica en mica anireu coneixent altres realitats. En la selecció de llibres veureu que no només les dones i les noies són les protagonistes d'aquestes històries, sinó que també en la majoria dels casos també hi ha escriptores i il·lustradores, perquè així podem celebrar de forma més gran aquest 8 de març. Esperem que gaudiu de tots aquests llibres. I el que volem és que quan acabeu de llegir, primer que ho gaudiu, després que somieu i després tot això que vulgueu ens ho envieu a l'AFA. Un dibuix, un poema, una frase, el que vulgueu que us inspiri als llibres. Gaudiu. Esperem que gaudiu, perquè com veiem, algunes de la comissió que hem fet aquest projecte de l'AFA ja ho estem fent. Bon 8 de març! Adeu.